la jornada d'avui, com no podia ser d'una altra manera, està sent tot un èxit. Hem buidat les empreses i estem aquí, en els carrers. Ho tenim molt clar. Fins que no acabem amb aquesta bretxa salarial, fins que no acabem amb aquesta desigualtat laboral que patim les dones dintre del mercat de treball, nosaltres no pararem mai. I no parem perquè no és de justícia i no és normal. Una societat que vol ser justa i igualitària no pot tindre a les dones en la situació que les té avui per avui. Ni más ni menos iguales! Ni más ni menos iguales! Avui la UGT de Catalunya, novament, hem demostrat la nostra capacitat de mobilització amb una convocatòria de vaga de mínim 2 hores amb cobertura 24 hores i està havent un seguiment important i també estem omplint els carrers. Les banderes de la UGT, les banderes per la igualtat de la UGT estan omplint en aquests moments els carrers. Hem fet concentracions a centres de treball i creiem que aquesta és la millor manera de combatre el possible perill de l'entrada de l'ultradreta i de les polítiques contra els homes i les dones, perquè la política d'igualtat és una política d'homes i dones. Mobilitzem-nos i sobretot sumem avui a totes aquelles organitzacions que creiem doncs, que cal més democràcia i més drets socials. I avui també les manifestacions hem de fer el rebuig a Vox. A Vox avui li hem de demostrar omplint els carrers. I a les eleccions, evidentment que no s'ha de votar Vox per machista, racista i feixista. La millor manera d'aturar-ho és també, quan hi hagin les eleccions, omplint els vots de vots per la igualtat i per la democràcia i pels drets socials. Vengo a desvelar un secreto que a lo mejor no lo sabías todavía. Y es que nos discriminan. Nos discriminan en el trabajo, nos discriminan en la sociedad y nos discriminan en la política. ¿A dónde? Las movilizaciones del año pasado fueron todo un éxito. Nadie lo puede negar. Sirvió para poner en la agenda política de todos los partidos el tema de la igualdad. Pero en el momento que vemos los datos, es como si nos pegaran una hostia y bajáramos a la realidad. Seguimos con los mismos datos de brecha salarial, un 24%. Seguimos siendo las mujeres las que tenemos los contratos a tiempo parcial, más de un 73%. Seguimos cogiéndonos nosotros las excedencias por cuidado de familiares, más de un 90%. Y sinceramente, yo estoy harta. Harta de cobrar menos, harta de cotizar menos y harta de tener unas pensiones más bajas. Y por el simple hecho de ser mujer. Ni un pas enrere. Avancem per trencar les desigualtats de gènere i la violència masclista. Necessitem polítiques públiques i lleis que afavoreixin la igualtat real entre homes i dones. Queda molta feina per fer. La discriminació la patim en tots els àmbits. Personal, laboral, familiar i social. Volem lleis que obliguin a les patronals a tenir en compte tota la diversitat d'aquesta societat dins les empreses. Volem les lleis sancionadores si fa falta. Volem un món laboral lliure de qualsevol tipus de discriminació. Per això, des de la UGT hem lluitat, lluitem i lluitarem. I per això us necessitem lliures, rebels i combatives. Visca la lluita!